Miri, jo vaig tenir la responsabilitat de formar part del tribunal que va jutjar els casos treball, cas turisme, és a dir, n'he conegut alguns d'aquests. Com que són casos tancats, se'n pot parlar ara, evidentment, durant tots els anys en què estaven en fase d'investigació, d'enjudiciament, doncs els jutges ens hem de mantenir en una posició molt discreta. Però ara que ja estan tancats i que ja està acabat, és més, l'últim cas d'aquell seguit, que era el cas Pallarols, afortunadament també s'ha acabat de tancar ara, jo no en tinc el més mínim dubte que efectivament aquí hi ha hagut finançament irregular i no només d'un sol partit polític, sinó de la immensa majoria dels que han governat. L'indult existeix en molts països europeus, però s'aplica d'una manera molt excepcional, aquí a Espanya no, aquí a Espanya s'aplica d'una manera molt laxa. L'any 2012 el govern del Partit Popular em va donar uns 400 i escaig d'indults. Déu-n'hi-do. Molts. Un 30% aproximadament feien referència a aquests tres col·lectius: polítics, financers o agents de les forces i cossos de seguretat de l'Estat. Home, això no és bo. Jo penso que no és bo.